Jo diria d'una banda que la relació amb la Federació Catalana de Futbol és extraordinària i la lluita contra la violència de, en aquest cas, jo diria de tota la policia, no només del cos de Mossos d'Esquadra i de la Federació Catalana, és extraordinària. Els objectius són comuns i d'una altra banda, doncs, bueno, hi ha un problema emergent, que són els menors, que són els abusos sexuals, que són determinades conductes i que també podem fer coses per erradicar-les. Fer coses molt senzilles, com evitar, per exemple, que un únic entrenador estigui en un vestidor. Podem detectar determinats comportaments que ens arribin dels pares. Podem treballar tota la part educativa, tant per aquells que treballen amb els menors com pels menors. Que el tema de la seguretat en esdeveniments esportius és cosa de tots, de la federació, però també dels propis clubs i, lògicament, amb la col·laboració de Mossos d'Esquadra i les autoritats. I a nivell de protecció del menor, explicar les novetats legislatives, els elements més rellevants que hauran de complir d'ara endavant amb la nova llei. Conjunt de totes les campanyes fem una valoració molt positiva perquè estadísticament s'ha demostrat que s'ha reduït dràsticament sobretot els incidents de públic, les agressions a àrbitres i altres conductes antiesportives i per tant totes les tasques de prevenció, totes les tasques d'informació i de formació com és el cas amb la jornada d'avui contribueixen decisivament doncs, a aquesta reducció dels incidents violents als camps. Molt interessant. Ens ha servit per informar-nos, per guiar-nos, perquè moltes vegades els presidents doncs hi ha moltes coses que amb la responsabilitat que tenim no tenim aquest tipus d'informació. Jo crec que ja és molt interessant que a nivell de primera i segona catalana també s'hagi fet. S'ha comentat que es havia fet l'any passat de cara a REF, però jo crec que ha sigut molt fructífera, molt important. Interessant, ja vaig assistir la temporada passada i bueno, és força productiu aquesta col·laboració entre els cossos de seguretat, la federació i els clubs, perquè d'aquesta manera bueno, podem evitar molts problemes a les grades.